favor, podria explicar per a la revista Alteritat els motius d'aquesta manifestació? Bé, les marxes d'identitat en tot l'estat espanyol han convocat 30 manifestacions perquè pensem que encara hi ha motius per a la lluita. La situació de la classe treballadora, la situació de la classe popular, la situació del poble no és bona, hi ha molt d'atur, molta pobresa, la gent que té treball, molta d'ella és pobre, hi ha una joventut que té que anar-se'n a l'exili i continuen havent motius per a eixir al carrer i manifestar-nos per a canviar este règim, per a canviar les coses i per a empoderar-nos com a treballadors i treballadores. Moltes gràcies. Raquel. Porque podemos, nos echaremos. Estoy aquí. Voy a buscar a AP7, pagando el peaje. Anticapitalistas. Escucha,